El Ripollès afronta uns dies de calor molt intensa, però la part positiva a mig termini és que sembla que no serà un estiu amb més episodis de calorades de tal magnitud. Aquest és el pronòstic del conegut home del temps, Francesc Mauri, que avisa que el canvi climàtic ja el tenim aquí i tindrà una afectació important. Depèn de la ciutadania que les conseqüències siguin més importants. No donen un estiu especialment càlid. Sí que és veritat que ara sembla que venen 8-10 dies d'una calor intensa, però això no vol dir que després no torni a una suavitat notable i diguem, ostres, sí que va fer calor doncs, a principis de juliol, però després ja no l'hem vist. Que està en les nostres mans, minimitzar el seu impacte i amb els granets de sorra hi tenim molt a dir. Mauri ha fet aquestes declaracions a Queralbs, on aquest mes de juliol s'ha posat en marxa la nova estació meteorològica de manera oficial, amb una gran expectació veïnal. L'Ajuntament destaca que el voluntariat també farà possible el bon funcionament de la instal·lació. I aquí, en el nostre cas, ja dic, tenim dues persones, el Toni Catalán i el Joan Riu, diríem que ells ja recollien dades meteorològiques i ells van ser els primers, quan els vam plantejar el projecte, van dir que sí, que ells estarien al cas, no? Perquè en un moment donat doncs, pot ser que deixi de funcionar, per manca de corrent o així. I això ens va molt bé que hi hagi algú, diríem, que vagi fent un seguiment, a part, lògicament, de l'Ajuntament, que també intentarem fer-lo. L'estació meteorològica està situada en un lloc privilegiat, sobre l'antic dipòsit d'aigua, que encara dona servei als veïns de Queralbs.